Primer fou una nena, i després la germana, i després la mare. Després fou una altra xamaca quan tornava de treballar, després una altra que venia de missa, i en travessar el carrer una altra desaparegué. I en els afores del poble trobaren ossos, molts ossos, com un ossari de cementiri. I després un tros de roba, intimitats femenines. I el cel, no sé. Si els àngels pogueren escriure tots els noms, i una vegada més, un dimoni va eixir de les entranyes. En Mèxic, l'ombra del terror no és una taca negra. Ai, és una pluja roja de sang que ens crema l'ànima. I en tots els cantons s'escolta el crit. No és una sola ànima que no descansa. Són moltes ànimes. Ai, un riu de veus de dona, seguides de veus d'homes també assassinats. I aquella animeta vella torna a les nostres cases. És la Llorona, que plora per les seues filles i fills. Ai, mis hijas. Ai, mis hijos. I aquest govern infame i vil tracta amb aquells que fan armes. Trau la mà com per saludar al poble. Torna a omplir la copa de cava i brinda amb tots els dimonis que van eixir de l'infern.